9 d'octubre, dia de Sant Donís. València i la resta de ciutats i municipis de la Comunitat Valenciana commemoren l'entrada del rei Jaume I al Cap i Casal l'any 1238. Aquell fet històric, traslladat als nostres dies, ha donat origen a una celebració institucional i social de llarga tradició. Des de que el 1977 el plenari de parlamentaris va fixar el 9 d'octubre com a jornada de celebració i trobada de tots els valencians i valencianes. El 9 d'octubre, per tant, celebrem un dia històric. El naixement del nostre poble. Un poble amb unes aspiracions excepcionals i una terra amb un futur brillant. Avui, en el Dia de la Comunitat Valenciana, els valencians manifestem amb orgull el nostre sentiment de pertinença. Pertinença a un lloc ric en cultura que ha estat capaç de convertir les seues tradicions, la seua llengua i la seua forma de sentir allò que li és propi en el gran patrimoni de tots els llocers i lloceres, de tots els valencians i les valencianes. El 9 d'octubre és la millor ocasió per aplaudir els qui varen defensar un projecte de vida. El varen construir a poc i ens van deixar les portes obertes per ser cada dia un poble millor. Una societat que va aconseguir el seu autogovern amb l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia el 1982. El dia que festegem el 777 aniversari de la nostra identitat com a poble, en què tots els valencians celebrem la nostra capacitat per a liderar el nostre destí. És el moment més indicat, més oportú, perquè els valencians fem escoltar la nostra veu. És per això que des de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes volem convidar-vos a participar, ja siga a títol personal o a través d'entitats cíviques, en este acte i en cadascuna de les iniciatives programades que permeten apropar-nos a les arrels del nostre poble i manifestar la nostra forma de ser valencians. Entre tots farem d'este 9 d'octubre una celebració àmplia, oberta a totes les persones que viuen, treballen, disfruten i estimen la Comunitat Valenciana. Thank you.
de l'excel·lentíssim senyor alcalde i diputat provincial de València, el senyor Evarist Aznar Teruel. Bon dia a tots i a totes. Sigueu benvinguts a este acte oficial de l'Ajuntament de la Llosa de Ranes en la celebració del 9 d'octubre, Dia de tots els valencians. Dia de la celebració del naixement del poble valencià ara fa 777 anys. Un dia de celebració, d'homenatge, de festa, que és el que avui ens convoca ací a l'auditori Mestre Director Vicent Tortosa. En primer lloc, saludar els membres de la Corporació Municipal que ens acompanyen en aquest acte. Saludar també a tots els representants de les associacions cíviques, esportives, religioses, culturals i socials ací presents. I molt especialment als premiats, principals protagonistes d'esta celebració i als seus familiars i amics que avui, en un dia tan important, heu vingut a acompanyar-nos. Gràcies a tots per estar ací en un acte molt especial, com és la celebració del 9 d'octubre en el nostre poble. Acte en el que avui sou partícips i protagonistes de primera magnitud en el reconeixement que el poble de la Llosa de Ranes fa a tots els premiats. Són tots els que l'Ajuntament ha tingut coneixement que en l'exercici de les seues activitats professionals, lúdiques, esportives, culturals, educatives o associatives han destacat brillantment, bé siga individual o col·lectivament, fent que el nom del nostre poble es vegi projectat, comentat i nomenat en moltes parts de la nostra comunitat valenciana i també en altres territoris d'Espanya i en algun cas del món. Avui, els representants del municipi, elegits democràticament en les passades eleccions, rendim homenatge al nostre poble de la mà d'aquells que amb les vostres activitats diverses ens feu que ens sentim molt orgullosos de formar part d'aquest gran poble. És per això que anem a fer entrega d'este premi 9 d'octubre en el Dia de tots els valencians, en el que fem festa i reivindiquem la nostra identitat i la nostra història, de la que localment els ací presents esteu entrant a formar part en lletres d'or. Tinguem molt bons estudiants en primària, Lucía San Félix, Jordi Vallès, Arnau López i Joan Gallego, amb el Premi al Rendiment Acadèmic. A secundària, mencions d'honor de Yolanda Fernández, Maria García i Alexandra Llobregat. Premi Sant Boni d'Àngela Cortell, és a dir, a tots els nivells educatius, destacant especialment en les matemàtiques com Àlex Tortosa i Arnau López. Esportistes de primer nivell en el tennis com la nostra campioníssima Marian Ramon, subcampiona d'Espanya. Joves promeses amb un gran futur en el futbol, com és el cas de Joan Gallego. Un gran campió en la cria d'Espanya, que ja ha tingut diversos, en la cria, de, en este cas de Caderneres, que ja ha tingut diversos premis i que enguany ha tornat a ser, aquest any passat, a ser campió d'Espanya, com és José Luis Tomás. Un campioníssim de pesca individual de la comunitat valenciana i recentment hem sabut que també ha participat del subcampionat d'Europa aconseguit recentment. Per tant, en el nostre campió Vicent Giner tinguem per enguany i tinguem per l'any que ve, i estic convençut que amb Vicent anem a tindre moltíssims més premis perquè és tot un grandíssim esportista de molt de reconeixement. La enhorabona també, aprofitem d'aquest nou campionat aconseguit i que farà que l'any que ve doncs, també, i ho celebrem, el puguem tindre amb tots nosaltres. També entre els premiats tinguem la millor jugadora d'Espanya de Monopoli, que a més va participar, portant el nom de la Llosa de Ranes, al campionat del món, com és Neus Alonso. Tots grans premiats, molt merescuts, però també en algunes ocasions premiem i reconeguem actes i fets especials que no tenen per què haver comportat la consecució d'un campionat o subcampionat.
Enguany volem fer un d'aquests reconeixements especials, entranyables i, en aquest cas, solidari. Volem premiar la iniciativa que un grup d'homes i dones del nostre poble, membres de l'Associació de Jubilats de la Llosa de Ranes, ha posat en marxa a l'adherir-se al programa de voluntariat social de majors. És una iniciativa molt important en la que, de forma voluntària i altruista, unes persones dediquen part del seu temps a compartir-lo amb altres persones majors per a tractar de pal·liar els moments de soledat. Hem volgut reconèixer i, sobretot, posar en valor aquesta grandíssima iniciativa. I en aquesta edició dels Premis 9 d'Octubre també premiem a una de les associacions més arrelades en el nostre poble, que representen un dels valors culturals més significatius del nostre patrimoni cultural com a poble valencià. La Societat Musical de la Llosa de Ranes guanyava en octubre de l'any passat la edició del certamen de la Comunitat Valenciana en la seva secció primera. Tot un enorme reconeixement, un enorme premi i la veritat que una satisfacció i un orgull per a tots els que ens sentim de la Llosa i apreciem, com no pot ser d'una altra manera, a la nostra societat musical, a la nostra grandíssima banda de música i a tots els seus membres. Tots els premiats ens feu sentir que treballar per este poble és un honor i un orgull i ens animeu a seguir treballant per fer del nostre poble, de la Llosa de Ranes, un gran poble, gràcies a la gent com els que avui esteu ací rebent estos premis. Moltíssimes gràcies a tots, la més sincera enhorabona a premiats i familiars i animar-vos a que seguim. Tots els que esteu ací premiats, familiars i acompanyats, amb l'exemple que els premiats ens demostreu i ens heu demostrat, pugueu ser un referent per a tot el poble de la Llosa de Ranes. Moltíssimes gràcies, bon dia a tots i enhorabona, repetís, als premiats i familiars. Ara, a continuació, vull convidar a pujar a aquest escenari als membres de la Corporació Municipal de la Llosa de Ranes, perquè els premis no els dona ningú més que el poble de la Llosa de Ranes. I com no pot pujar ací tot el poble, que millor que els seus representants elegits democràticament, convidar-los a que siguin partícips en aquesta entrega de premis. Per favor, vull pujar. I ara, amb la Corporació Municipal ací present, anem a procedir a fer entrega d'estos merescudíssims premis a tots els premiats que hem nomenat i que han pogut estar ací. En algun cas no el podran arreplegar ells i la arreplegaran algun dels seus familiars. Li dono la paraula a la regidora Rosa, quan vulguis. Bon dia a tots. Un any més celebrem el Dia de la Comunitat Valenciana i com és tradició al nostre poble anem a fer entrega dels Premis 9 d'Octubre. Com bé ha dit l'alcalde, els Premis 9 d'Octubre distingueixen a estudiants, esportistes i entitats cíviques. Aquests guardons reconeixen la trajectòria d'aquells veïns i veïnes de la localitat que dintre del seu àmbit de treball, actuació i dedicació han obtingut resultats notables. A continuació passem al seu nomenament. En educació rebran el Premi al Rendiment Acadèmic en Educació Primària Lucía San Félix Delgado de Molina. Jordi Vallès Alba.
Joan Gallego Benavent. En l'educació secundària obligatòria, Yolanda Fernández Fernández. Cortell. Finalista a la fase comarcal, grup Olimpiades Matemàtiques del curs 2014-2015, Arnau López Guitart. Del CES La Llosa de Ranes a la prova Cangur de Matemàtiques, Àlex Tortosa Sánchez Alcón. Que excusa la seva presència perquè està estudiant fora i arreplega el premi la seva mare. En l'esport, subcampeona d'Espanya de tennis, en la seva categoria, Mariam Ramon Climent. Subcampeó de España, amb la selección valenciana, Aleví, Joan Gallego Benavent. Campeón de España, de Cagarneres, José Luis Tomás.